Les nostres ciutats, governades per alcaldes, alcaldesses, estan al servei de la població. I tenen un fort compromís amb els drets humans. Concretament, amb els drets en relació a la llibertat de les persones, a la no discriminació, a la vida digna, i en relació també a la democràcia. Fa ja gairebé 40 anys que el nostre país viu en un sistema democràtic. La meva mare o la meva àvia no podien votar. Jo ja he pogut votar. I avui tenim un repte també als ciutadans i ciutadanes de Catalunya. És un repte que va més enllà d'una posició ideològica. És un repte en relació al respecte dels drets fonamentals. Avui molts alcaldes ens hem pronunciat a favor de la consulta, del referèndum. I per la nostra expressió política, avui als alcaldes i alcaldesses se'ns demana explicacions davant els jutjats. Nosaltres, com a alcaldes, entenem que l'important és que es pugui respectar aquells que no volen anar a votar, però també aquells que volen anar a votar, i aquells que volen votar que sí i aquells que volen votar que no. Per tant, respectar a tothom. Per això, com a presidenta de la Diputació, em mostro preocupada per l'escalada coercitiva que està utilitzant l'administració de l'Estat. En qualsevol cas, demano el respecte per totes les persones, tinguin l'opinió que tinguin. Es posicionin com es posicionin en relació al referèndum de l'1 d'octubre. Perquè crec que no hi ha res més perillós que una divisió de la nostra societat. I per això, avui, que estem en un context de defensa dels drets humans, volem defensar aquells drets que ens garanteix un estat democràtic, que són els drets a la lliure expressió, els drets laborals, els drets a la llibertat de premsa, els drets, en definitiva, polítics, civils i socials. Avui crec que hem de fer un pas endavant tots aquells que ens considerem sobretot demòcrates, i que defensem aquests drets polítics, civils i socials davant de la diferència. Tindran vostès ocasió de visitar diferents municipis? Crec que tindran l'oportunitat de veure la pluralitat de la nostra societat. La nostra societat és plural. Hem de trobar aquells punts que més ens uneixen i posicionar-los per sobre dels que ens divideixen. Per això, avui els dono la benvinguda a la ciutat de Barcelona i els dic que seguirem, els alcaldes, les alcaldesses, compromesos, compromeses
amb els drets humans de les persones.